Els últims mesos de la dictadura, dic mesos perquè aquell home ja el mantenien viu artificialment, doncs amb molta incertesa. Una incertesa que inclús es va reflectir en el carrer, a veure què passaria. Perquè, esclar, acabar una dictadura com la franquista, una dictadura que no deixava de ser feixista, perquè no ho va deixar de ser en cap moment, doncs a veure què passaria. I el dia que van dir per ràdio que en Franco havia mort, que va ser a mig matí, nosaltres a la Sopena teníem el fil musical i van aturar el fil musical i van posar la notícia que en Franco era mort. I, bueno, vam sentir molts alleujament, és a dir, alegria. Per què negar-ho? Vam sentir alegria perquè n'estàvem tips, perquè jo sempre havia odiat els que es van aixecar en armes i ens van desfer la vida, no? I que van seguir tants anys. Però, bueno, i què passarà ara? No va passar res, afortunadament. No va passar res, tot va seguir més o menys igual durant un any, després a l'any 77 que es van fer ja van ser les eleccions, l'any 77, no me'n recordo ben bé, i es va entrar a la democràcia. Bueno, doncs ja s'havia acabat. Ja s'havia acabat, ja respiràvem, ja podíem opinar lliurement, ja podíem cantar i ja podíem fer obres en teatre com volguéssim, i ja s'havia acabat un període que va ser molt llarg, de 40 anys, si no recordo malament, en què, fixeu-vos que l'any 77 o 78, que es van fer les primeres votacions, jo ja tenia del 30 als 40, més de 40 anys, i per primera vegada a la vida vaig votar, amb més de 40 anys. Una mica vergonyós, no?